Els socialistes vam agarrar un ajuntament en quebra i en sols 4 anys tots els indicadors econòmics estan en ordre, tots els proveïdors han cobrat i el deute s'ha reduït un 20%. Els socialistes no podien consentir que la misèria que ens va deixar el Partit Popular impediren el progrés d'esta ciutat. I amb Diana Morant i el seu equip anem a tornar a fer possible una ciutat d'oportunitats en el que tots i totes estiguem orgullosos de ser gavians.